una festa major amb més qualitat i que mantingui el mateix pressupost de l'any passat. Aquest és el principal argument defensat per l'alcalde de la vila, David Font, a la presentació dels actes de la Festa Major de Gironella 2013, que s'iniciaran dimarts vinent i fins una setmana després. Seran 7 dies intensos en una proposta que arriba cada agost i que vol mantenir i incrementar la qualitat sense haver d'esmerçar més recursos econòmics. Per això s'han reduït algunes propostes fent-les més atractives i en altres s'ha optat per seguir amb el mateix criteri d'altres anys per l'èxit aconseguit. Apostar per les activitats i els esdeveniments de gran qualitat, en el sentit musical en aquest cas, doncs, portant novament orquestres de renom, apostant també per grups musicals de la comarca, però també de fora d'ella, en la part que seria la festa major més jove, i enguany doncs, també hem intentat potenciar el que seria les activitats infantils, passant d'un espectacle infantil a tres, o a tres actes infantils, per intentar que els més petits d'aquí del municipi i també dels municipis veïns doncs, poguessin gaudir també de la festa major en el seu conjunt. Enguany també, doncs, també serà una festa major marcada doncs, per les exposicions culturals, en aquest cas. L'Ajuntament ha mantingut el pressupost de festa major per aquest any. El pressupost rondarà entre els 54 i els 56.000 euros. És la xifra pràcticament idèntica que l'any passat i que els últims anys, que hem apostat, com us deia, per música de gran nivell, hem intentat incorporar-hi aquests nous actes de cara a la mainada i també ficar-hi més activitats, en aquest cas culturals, mantenint doncs, la part esportiva, la part doncs, tradicional i religiosa, com marca el patró del municipi, i tot allò doncs, que és típic de la festa major, des del pregó i el llançament dels coets, que marca l'inici oficial, diguem-ho així, fins a la cantada de veneres, que marca el final de la festa major. També dir i afegir que bona part de la festa major també l'acaben fent les entitats del municipi, com la Maria ens ha fet un repàs de totes les activitats que hi havia, doncs moltes d'elles són organitzades per entitats esportives, entitats culturals, associació de joves del municipi, etcètera, etcètera. Per tant, tot això són, la festa major no només és una activitat que des de l'Ajuntament s'organitza, sinó que des de l'Ajuntament s'organitza una part i s'impulsa i s'intenta doncs, donar suport també a totes les iniciatives des del teixit associatiu del municipi que volen també doncs, portar el seu granet de sorra a la festa major. Aquestes associacions fan possible diversos actes inclosos al programa oficial. Segons l'edat de cada persona, podem trobar actes i propostes adaptades per a ells. Especialment triomfen les solucions que inclouen música, com són els balls, concerts i els esbarts. Els actes més multitudinaris són els concerts de música, però de totes les edats, vull dir, tant grans com joves, realment són concerts de molta qualitat. L'any passat, per posar una xifra i esperant que el temps ens acompanyi com l'any passat, en el concert de diumenge de l'Orquestra Meravella varen entrar 1.200 persones a veure el concert. A la Montgrins varen ser gairebé 1.100, per tant estem parlant de moltíssima gent que ve a veure el concert d'aquestes orquestres sí. de renom, sincerament. La Festa Major de Gironella també inclou actes esportius, exposicions, balls, concerts, festes per la canalla, danses, concursos, un sopar popular i la proclamació de la pubilla i l'hereu, entre d'altres. Per internet, a la web de l'Ajuntament es pot consultar el programa sencer.